Bon dia. Aquest any, com ha succeït en tants altres actes i celebracions, no ens podem aplegar a carrers i places per celebrar Sant Jordi i ens veiem abocats a haver de fer-ho a través de la xarxa. És d'aplaudir, idò, la iniciativa que han endegat llibreters, llibreteres, Consell, Ajuntament i biblioteques baix el nom de Sant Jordi a Redossa. Això m'han encomanat que faci la lectura d'un bocí d'aquest llibre meravellós que ens va llegar en Emili de Balançó i que ell va titular Del color dels ocells, que podríem encabir dins del gènere literari de thriller, on fa un repàs de la societat menorquina alhora que qüestiona amb ironia la famosa tranquil·litat illenca. N'Emili, que ens ha deixat fa just 4 dies per desconsol de familiars, amics i coneguts. Aquell llibre que tenc a les mans d'una dedicatòria personal que no llegiré perquè no fa el cas, però sí que ho faré amb la que ve impresa i que diu així. A Gabriel Lin Pons de la Cruz, bon mariner i encara millor persona amb qui he tingut el privilegi de navegar per la mar i per la vida, amb el meu sincer agraïment per la seva ferma i pacient amistat. Si girant fulla hi ha una cita d'en Tomàs Garcés, de Poemari 20 cançons, que diu: les dones tenen un breu instant de benevolença. I a peu de pàgina hi ha una nota amb aquesta ironia tan fina que destil·lava el nostre amic Emili, que diu: la majoria dels personatges d'aquesta narració són tan reals que mai han existit. El funeral. En passar per davant de la gelateria del cap de cantó es mirà fugaçment els vidres. S'acabava de dutxar. Ho feia 3 o 4 vegades al dia, especialment a l'estiu, perquè era un extraordinari suador. La ràpida mirada li va resultar positiva. Vestit de manera esportiva, però elegant, com sempre, travessà la plaça, que presentava un aspecte inusual per la gran quantitat de gent. Sense aturar-se, saludà amablement qualque conegut i va entrar a l'església, que ja era quasi plena del munt de persones que havien decidit assistir al funeral. Els uns per amistat o relació social o professional amb el difunt, els altres, molts, per un senzill i simple xafarderum. Ningú no s'explicava encara el que havia passat. Un home com aquell, tan conegut, tan respectat, envejat fins i tot dins la societat maonesa, un home considerat com un bon exemple per molts dels seus conciutadans, de família humil però prou coneguda i apreciada, que s'havia convertit en un autèntic triomfador en el món dels negocis, un ciutadà soci i mecenes d'un caramull d'entitats culturals, esportives i benèfiques. No era gens lògic que, amb una magnífica salut, com tothom repetia, hagués mort de cop. Hi havia comentaris, converses de cafè i rumors de carrer molt estranys que arribaven a insinuar que la mort no hauria estat natural, si és que existeixen les morts artificials. A l'horrible nau de l'església de Santa Maria, on no entrava si no era funerals, primeres comunions o casaments, trobà que no s'hi estava malament del tot. Inclinà el cap i va estrènyer unes quantes mans. Aquí dins, encara que sempre fa certa olor de ciri mal apagat, es respira un poquet millor, va pensar just entrar. Les veus de la gent eren com un murmuri continuat. El que semblava el capellà major, ell mai sabia qui era el més important, si l'arxipreste o el rector. Anava com un poc accelerat,
nerviós d'una banda a l'altra. Entre la sagristia i l'altar i la porta, 2 o 3 capellans més s'acabaven de vestir. «M'han dit que esperen el bisbe», va sentir com deien 2 representants de la burgesia local ja granadetes i que anaven tan guarnides i compostes com quan venia la visita a l'illa d'aquell carismàtic i engominal líder del seu partit polític a qui encara enyoraven. Bé, de fet, havien dit el obispo, ja que entre elles, faltaria més, sempre solien parlar en castellà. Just faltaven un parell de minuts per a l'hora anunciada al diari i a l'església encara no hi havia ni bisbe ni difunt. Cada vegada més plena de gent, semblava que no tothom hi cabria. Es va situar allà on estava segur que podria observar en calma sense que es notés gaire el seu interès tan especial. Seuria a un dels bancs laterals, entre la porta d'entrada i la sagristia. Una vegada més pensava que mai comprendria com aquells horrorosos sants de guix podien despertar la pietat o la fe de cap persona que tingués justet un dit de seny. Una d'aquelles imatges era la d'un sant totalment desconegut, Sant Carpòfor. Decidí que en arribar a casa miraria per internet qui era i què hi feia a Maó aquell sant i misteriós personatge. Les 3 o 4 primeres fileres de banc havien estat reservades i eren encara buides. A passes petites i acompanyat d'un oficial de la Guàrdia Civil, entrà el delegat del govern, que va comprovar si efectivament hi tenia un lloc reservat. El capellà, que semblava comandar, baixà tot d'una a saludar-lo amb untuosa i ridícula deferència, just en el mateix moment en què entrava el coronell que feia de governador militar, també d'uniforme. Venia acompanyat del cap de la base naval, vestit de blanc impol·lut. El batle de Maó, en el curt trajecte entre l'Ajuntament i Santa Maria, acompanyat de 3 o 4 regidors, encorbatats de seda a les de dretes i camisa oberta a les d'esquerres, i d'una regidora de cames primes i calces tortes, donava mans i repartia somriures i toquets a l'espatlla. El diari que s'editava a l'illa, de segur que aquell mes podria, a la fi, repartir beneficis. En una sola edició s'havien publicat una vintena d'esqueles de grans dimensions. S'hi publicaven també, com feien uns quants dels diaris de Mallorca, a més d'unes ditiràmbiques notes necrològiques dels seus respectius directors, trufades d'adjectius laudatoris i acompanyades de qualque fotografia del difunt, un munt de notes i cartes, totes un poc precipitades i molt semblants, firmades per persones que volien expressar el seu sincer passar per aquesta pèrdua irreparable i l'agraïment absolut, rotund, sincer per una vida dedicada en gran part a una extraordinària obra social, cultural, en el fons volien dir econòmica generositat, del gran personatge difunt. Els ventalls de la majoria de les dones anaven i venien, ja que els vells ventiladors penjats de les parets del temple no feien més que una renou sorda i inútil. Tots els llums estaven encesos, aquells ridículs llums de vidrets que penjaven com a llàgrimes i que de molt haurien fet més bon paper en un antic i tronat saló de ball, aquí no feien més claror que un ciri petit. Ja havien arribat les germanes Pont Gener, agafades del bracet, menudes i ben vestides, tan iguals que semblaven bessones, ja viudes i que, encara retirades de la seva petita botiga, tenien com a afició anar a xafardejar a tots els funerals de la ciutat, fos qui fos el difunt o la difunta, a tots, just amb una excepció important. Si el mort
era un capellà. Elles deien sempre que les volgués escoltar, que elles sí que eren autèntiques i antigues i fidels republicanes i no creien ni en Déu ni en els capellans. De cop es va fer un silenci total, molt breu, però total. I commoguts per un ressort, tots els assistents es posaren dempeus en gran renou de bancs. Molts es giraren cap a la porta de davall l'orgue. A contrallum, una mena de processó entrava a l'església. Els capellans, en comptar una bona dotzena, havien davallat de l'altar per anar a rebre el difunt. L'orgue, instrument que podia ser molt valuós i antic, però que a ell no li deia res, havia començat a sonar, greu, solemne. Dos empleats de la funerària, ell juraria que amb uniformes nous o acabats de planxar, empenyien aquell carret, cobert de vellut negre, on el fèretre de la millor llenya havia estat dipositat. Tampoc no hauria anat gens malament posar un poc d'oli a les rodes que grinyolaven. El rector de la parròquia, satisfet que el bisbe no hagués arribat i així tot el protagonisme d'avui seria ben seu, obria la lenta desfilada i cantava, bastant malament per cert, acompanyat de la resta de mossens i els colans, els llatinòrums de sempre. El rector pensà, mentre caminava cap a l'altar, que sí, que hauria d'haver fet net amunt, que el vessut del sagristà untés abans les rodes amb el sempre miraculós 3 en 1. A mesura que la processó avançava, la gent s'anava girant cap a l'altar. Darrere el mort, un grup compacte de familiars seguia la viuda a qui, formosa i ben plantada, el negre li quedava francament bé. Ell, com sempre que la veia, la va mirar fixament. No podia fer res per evitar-ho. Des de feia anys, des de sempre, la trobava especialment atractiva. Al costat i darrere de la viuda seguien un grup de familiars, no gaires, posant tots ells cara de circumstàncies. Les dones, joves i velles, sucades de negre, qualcuna amb qualque detall, un colloret, per exemple, per marcar, a pesar del dol, el seu estil i la seva elegància. Ells vestien de fosc. Més d'un aguantava com podia la roba d'hivern acabada de treure de l'armari i l'estricta corbata negra. Amb certa confusió van anar ocupant els bancs reservats. La viuda de tant en tant donava fermes ullades al que feien els seus acompanyants. Un germà d'ella obligà una dona més tot seca, de cabells grisos i cara de mala lluna, a deixar que fos ell mateix qui ocupés el lloc just al costat de la viuda. A la tercera filera, bé a l'extrem del banc, una jove grassa i més pintada que tenyida de groc no parava de somicar i de mocar-se en gran estrèpit. Just darrere seu, un home blanc com un glob de llet anava dient que no, amb el cap sense mirar ningú. La resta assistia de manera impassible i passiva, freda, a la cerimònia. Bé, i serà fins aquí, que és el temps que m'han dit més o manco que tenia, jo me l'acabaré de llegir. Us recomano que quan puguem tornar a sortir, aneu a una llibreria o a la biblioteca i vos feu amb ell. Va per na vida.